Primer de tot, agrair-vos la vostra presència aquí. Com bé sabeu, diríem que és un acte oficial d'inici de curs, però el PDI i el PAS van començar ja fa més d'un mes a treballar. L'alumnat de primer curs, diríem que porta gairebé el mes sencer ja, diríem que aclimatant-se aquí, i la resta de l'alumnat doncs, fa 3 setmanes que va començar el curs. Però és, jo crec que és important donar aquest temps de posar-nos en marxa. Ja com a bons enginyers i enginyeres doncs, hem de pensar que les màquines tenen un estat transitori i podríem dir que ara ja estem assolint el règim normal de funcionament de la institució. Si més no, jo ho he notat molt, m'estreno com a director aquest any i el transitori està durant bastant, suposo que és un tema de l'arrencada en fred. Però ara jo crec que ja estem en aquest règim permanent i per tant aquest estacionari espero que duri bastant de temps. Com sempre, intentem proposar xerrades a l'inici de curs que tinguin sentit i que estiguin ben alineades amb el propòsit, sentit, valors i manera de fer amb la institució. I quan pensàvem en quina persona ens podia acompanyar, doncs vam pensar amb la Teresa, amb la qual havíem coincidit treballant en esdeveniments de la First Level League, especialment el César i el Ramon, que eren els que estaven al capdavant d'aquesta moguda que es muntava a l'EUS fa uns anys. Per la seva trajectòria, perquè és dona en el món de l'enginyeria, i això és una llàstima però encara costa de veure, i també per aquesta idea. I per tant, deixeu-me que us la presenti de manera més formal. La Teresa és enginyera industrial, té 2 màsters, un en Economia i en Gestió de l'Empresa i un en Supply Chain Management, i actualment és la responsable de la part de negoci d'hidrogen i d'hidrogen verd a Indox, una empresa diríem que amb bastanta tradició a Catalunya. I abans d'estar a Indox va estar molts anys, diríem que des del 2012, jo diria, o 2000, des del 2008, no? M'equivoco. Des del 2008 involucrada a la Fundació Privada d'Empresaris FEMCAT, primer com a secretària tècnica i després com a directora. Com us deia abans, també ha estat molt involucrada en moviments de voluntariat relacionats amb els torneigs de la First Level League. I també ha tingut una trajectòria en l'àmbit de l'emprenedoria, al centre Alcidem, que després va esdevenir l'Acció de la Generalitat de Catalunya, Acció diríem que és la que es coneix més ara, i abans també va estar treballant en el Departament d'Operacions, que potser alguns de vosaltres no havíeu ni nascut, però d'un esdeveniment que es va muntar a Barcelona, que era el Fòrum de les Cultures de Barcelona l'any 2004. I doncs, per tota aquesta trajectòria, involucrant treball en xarxa amb empreses del sector de l'enginyeria per un treball en el món de l'enginyeria i en aquesta orientació sobre la sostenibilitat i l'hidrogen verd, ens va semblar més que pertinent convidar la Teresa. T'agraïm molt que hagis vingut i estem amb ganes de sentir. Nosaltres ens anem allà. Gràcies a l'EUS, gràcies al director Ignasi Florensa per haver-me convidat i per aquesta presentació. Gràcies al César i al Jean Ramon perquè ens ho vam passar molt bé durant dies i nits amb la First Level League i la veritat és que l'EUS se'm va quedar dintre d'aquelles èpoques. Estic molt contenta de poder tornar i de poder ser útil. Avui us parlaré del... Doncs avui us parlaré de l'enginyeria per frenar el canvi climàtic, que és el que em dedico ara. Ja estic en una empresa industrial, expert en gasos, que es diu Indox i que té una divisió d'hidrogen verd. Aleshores,
comentava abans d'arribar que avui he llegit un article que deia hidrógeno verde, los números no salen, no? I estan aquí els de la premsa machacant-nos, però al final us explicaré si salen o no salen los números. Una cosa molt important pels alumnes, benvinguda, ara, com deia el director, esteu començant el règim permanent com a alumnes en aquesta escola, i us dono l'enhorabona per haver triat l'enginyeria. Ara us ho explicaré, jo estic fermament convençuda que l'enginyeria canvia el món, canvia la història, però a més és que esteu en un lloc molt bo. Teniu un equip de professors molt bons tècnicament, que són molt bones persones, que estan molt compromesos amb vosaltres, amb la vostra educació com a enginyers, però també amb la vostra formació com a persones, i realment penso que heu fet molt bona tria i que estareu molt contents d'haver estudiat aquí i que en traureu molt bons fruits. Us parlo primer de l'enginyeria com a motor de canvi. Ara, petita llicència poètica, us parlo de l'enginyeria en general. Perquè al llarg de la història, doncs els que en aquell moment no tenien títols de l'EUS però que eren enginyers i persones amb enginy, doncs han canviat la història. Eren enginyers, per mi, els que van inventar els canals de reg. I amb els canals de reg doncs van canviar la història, perquè tenir aquesta possibilitat de produir més menjar en menys espai els va permetre viure d'una altra manera, tenir ciutats més grans, ser més rics, i sent més rics van poder començar a impulsar la seva cultura, les seves arts, la seva manera de viure. Més endavant, els romans, amb un manual d'enginyeria que no era seu, que havien anat agafant els diferents llocs on anaven, doncs tenien un manual per fer aqueductes i portar aigua als llocs, per fer ciutats sanejades, per fer tota mena de coses que els van permetre estendre el seu imperi. I també ho van fer de fonamentar un imperi en la, diguem, la vida endreçada i l'enginyeria, que encara avui parlem el seu idioma amb unes quantes modificacions, i encara avui el nostre sistema legal es basa en el dret romà. Però tot això no hagués pogut ser possible si no haguessin assegurat una manera de viure, diguem-ne, sanejada, endreçada i rica allà on s'implantaven. Va caure l'imperi romà i 10 segles més tard hi ha una època que coneixem com a Renaixement, que també té el factor diferencial de que es preocupaven per la tecnologia, per millorar la vida amb la tecnologia, per millorar la vida amb els invents. Hi ha més a prop de nosaltres el que anomenem la revolució industrial, segle XIX, la revolució industrial basada en la màquina de vapor, que va donar l'estocada final a la manera feudal de viure i va començar l'era que estem ara, que encara és l'era industrial, amb el canvi de que els últims 100 anys vivim a l'era del petroli. Hem canviat de forma d'energia, però la nostra civilització, la nostra manera de viure, s'ha anat diferenciant poc respecte a quan va començar la primera revolució industrial. I ara, on som? Doncs això és el que vull parlar avui. Penso que ara necessitem fer una nova revolució industrial, que és abandonar l'era del petroli. I hem d'abandonar l'era del petroli, és imperatiu, és urgent, és necessari, per dos motius principals: la necessitat climàtica i la necessitat geopolítica. El que no podem és fer-la sense adaptació social. Primer, necessitat climàtica. Doncs home, jo penso que tots n'estem molt al corrent. Hem tingut un estiu amb pics de calor molt inusuals. Per desgràcia, tenim bastant clar que aquests pics de calor seran ja habituals a partir d'ara a l'estiu, amb sequera, i bé, si sobrevius a la sequera i als pics de calor, doncs et venen tempestes com aquesta. Això és la plana de Tessàlia, a Grècia. Van ploure 1.000 litres per metre quadrat en un dia, que és el que plou normalment en 6 mesos, i encara avui està inundada. I encara a Grècia tenen sort, perquè tenen unes infraestructures endreçades. Van morir, crec que 23 o 32 persones. Però la mateixa tempesta a Líbia, que és un país que per raons polítiques, per raons econòmiques, té les infraestructures descuidades, es van enfonsar 3 preses i l'aigua es van portar 30.000 persones que estan encara desaparegudes. Per tant, canvi climàtic per efecte dels gasos d'hivernacle a l'atmosfera, hem de frenar com sigui. I després, la necessitat geopolítica. Hi ha una necessitat geopolítica del fet que ho veurem després, que dels últims 80 anys doncs els diners dels llocs on es treballa, on s'està més desenvolupat, han anat fluint cap a llocs on tenen el recurs natural, que és el petroli.
I això realment no li ha fet cap benefici a la nostra democràcia, no li ha fet cap benefici al nostre equilibri geopolític, però a més, també per efecte del canvi climàtic, ara tenim l'efecte dels refugiats climàtics. Refugiats climàtics són la majoria de la gent, i molta més, però la majoria de la gent que intenta creuar el Mediterrani per venir a Europa, perquè els seus països l'agricultura ja no dona per viure, perquè hi ha sequeres, perquè hi ha tempestes, perquè les coses no funcionen, perquè el clima ha anat canviant. Aleshores, tot això es pot canviar, i l'enginyeria, la tecnologia, és imprescindible per canviar. Faig un incís, que només faré una vegada, però que és molt important també, sobre l'adaptació social. De totes aquestes revolucions industrials, des de l'agricultura, del renaixement, tot això que us he venut també, tot aquest progrés, imprescindible per arribar on som i viure els anys que vivim ara, amb la salut que tenim ara, en el seu dia va portar conflicte. I això ho sabem ara. Un professor de Bíblia a primera fila, però Caín va matar Abel. Caín era agricultor, Abel era pagès. La Bíblia és un text sagrat, però també és el recull de les tradicions orals de la prehistòria. Què ens diu aquest episodi? Que hi havia conflicte entre els agricultors i els ramaders. Aquesta manera de viure, que necessitava la terra, era incompatible. En un mateix tros de terra no podien viure pagesos i agricultors. Metafòricament, els pagesos van matar els ramaders que van haver d'anar a terres menys fèrtils. Més conflicte. Durant la revolució industrial, al voltant de la màquina de vapor, hi havia un moviment filosòfic molt interessant que es deien els ludites. Els ludites pensaven que amb l'adveniment de les màquines la gent es quedaria sense feina. I hi havia una part interessant d'aquesta filosofia que deia què farem amb tot aquest temps, no? Ludites, de lúdic, què farem amb el temps lliure que tinguem de no treballar? Però també els ludites es dedicaven a assaltar les fàbriques i cremar i trencar els telers, perquè no volien que els prenguessin la feina. 200 anys més tard, penses, ui, ostres, que tontos, no? Cremar telers, amb l'únic que han de tenir roba abundant. Però avui en dia hi ha molts moviments neoludites. Què prohibiríem o què cremaríem avui perquè no ens prengui la feina? Jo penso que tots tenim idees al cap, no? Per tant, no és nou, sempre hi ha hagut conflicte. I aquí voldria també particularitzar dues coses del conflicte que estem tenint avui. El primer, que és el que fa necessària l'adaptació social. El primer, no sé si vosaltres, això és del 2016. El 2016, la senyora Rosa, de Reus, va morir en un incendi a casa seva, provocat per una espelma que va calar foc al matalàs. La senyora Rosa li havien tallat la llum i s'il·luminava amb espelma. I va convertir-se, quan va passar això, es va convertir en un símbol del moviment contra la pobresa energètica. Perquè avui a Catalunya doncs es considera que il·luminar-se, escalfar-se a l'hivern, és un dret. Val? I de fet, a la senyora Rosa, la companyia de la llum, no li hauria d'haver tallat la llum, perquè demostrava les causes de vulnerabilitat que fan que no t'apunti d'allà la llum. Però si tots nosaltres tenim llum a casa, avui, a preu assequible, és perquè aquesta llum es fa amb tecnologies madures. I quines són les tecnologies madures? Doncs el gas, el petroli, és a dir, tecnologies que emeten CO2. Per tant, si algun dia algun de nosaltres, que a mi em passa, tenim la temptació de dir prou, prou petroli, avui deixem de cremar petroli, hem de tenir en compte que si ho féssim, la llum pujaria a límits estratosfèrics perquè la tecnologia nova, la tecnologia que no emet carboni, encara ara no és rendible a nivell econòmic. Per tant, hi hauria moltíssimes més senyores Rosa. I si prohibíssim els cotxes dièsels avui, doncs la filla de la senyora Rosa no podria portar la senyora Rosa a l'hospital perquè està morta, però perquè no tindria cotxe elèctric perquè no se'l podria permetre. Per tant, quan pensem en com fer la transició energètica, és molt important que tinguem present que no l'estem fent per nosaltres, els privilegiats que estem aquí, que l'estem fent per totes les senyores roses del món i hem de pensar què els passarà segons quines decisions prenem. L'altre tema, doncs no a la planta d'hidrogen, no a la planta de biogàs, no a la fotovoltaica, senyors, sisplau, que ens estem extingint. Conflicte. De vegades també ens estressem una miqueta, no? Perquè no es pot fer res, però vaja, però això és persones que tenen els seus motius per oposar-se a projectes
que per molt que serveixin per aturar el canvi climàtic, doncs en alguna cosa a ells els estan perjudicant. Per tant, la gent aquesta de l'aturem el macrogàs ha presentat 1.000 al·legacions. Doncs escolteu, una per una, de la 1 a la 1.000. Arremanguem-nos, posem-nos-hi, s'ha de negociar, vivim en societat i gestionem el conflicte negociant, parlant i posant-nos. No dient, jo sóc enginyer, jo sé el que et convé i aquí es fa això per treure el CO2, no va així. Vaig a una part més tècnica de la xerrada, que és el retrat energètic de Catalunya. Val? Perquè jo us vull parlar de descarbonitzar la indústria, però si no sabem d'on ve l'energia, no podem entendre com ens hi podem posar per descarbonitzar. Això sembla molt complicat. Això és un diagrama... Això és un diagrama de sangue. El que ens hem de fixar és en el gruix de les fletxes. Val? A l'esquerra de tot tenim d'on ve l'energia que fem servir. Val? En vermell, el petroli derivats del petroli. Aquesta fletxa gruixuda va a les refineries i la major part del que surt de les refineries va al consum final. Val? A l'esquerra energia primària, a la dreta consum. Si mirem una fletxa bastant important de petroli també va a usos no energètics. És a dir, el petroli també es fa servir per fabricar plàstic, per fabricar productes químics, tota mena de coses que fem servir i que no són purament energia. Si mirem el bloc lila, la nuclear, tota la nuclear va a la generació elèctrica. És a dir, la fem servir en forma d'electricitat. Si mirem aquest bloc d'aquí de sota, blau, que directament és energia elèctrica, aquí ens estem referint a les renovables, no? Hidroelèctrica, fotovoltaica... Fotovoltaica és energia solar que va directament a produir electricitat. Doncs aquesta va directament a l'electricitat. Si mirem... el gas, també, doncs la major part del gas va al consum final, a casa nostra, a les indústries, però així tenim també la idea de on ve. Aleshores, ara, avanço en el diagrama i me'n vaig al consum final. Doncs al consum final, aquests mateixos, tornem als derivats del petroli, fletxa grossíssima, el transport. El principal emissor de CO2 al nostre país és el transport. I si mirem també com es fa el transport, que no sigui amb derivats del petroli, doncs tenim una fletxa molt primeta blava, que és l'energia elèctrica, això són els vehicles purament elèctrics. Tenim una fletxa groga molt fineta, que és el gas, tenim molts taxis que van a gas, però comparat amb altres països europeus tindrien una fletxa de gas molt més gruixuda. I tenim una fletxa verda interessant, que és el biodiesel. El biodiesel es fabrica a partir de l'oli de fregir que reciclem a casa o a les indústries i també és bastant important aquí a Catalunya. Si mirem el gas natural, que serà important després quan continuï parlant de la indústria, la majoria del gas natural es gasta a la indústria, però també al sector domèstic, la majoria cuinem amb fogons de gas i els serveis també, molts s'escalfen amb calderes de gas. I l'energia elèctrica doncs, està distribuïda al sector industrial, les fletxes més importants, que després en parlaré, són el gas i l'electricitat. Per introduir una miqueta més el tema geopolític. A Catalunya l'energia primària, és a dir, la que produïm aquí que no la importem de fora, és 83% nuclear i 15% renovable. Si mireu el gràfic de la dreta, la línia vermella és la dependència energètica que tenim de l'exterior, en vermell sense comptar la nuclear. És a dir, tot el que no és nuclear, 95% ve de fora. És el que us comentava abans. Per gas, per petroli, per tota l'energia que importem de fora, diners que van sortint i sortint i sortint. Aquest és un altre dels motius per voler promoure les renovables a Catalunya. Si mirem els usos finals, no us ho he comentat, 45% de l'energia final es gasta en el transport. I si mireu el gràfic de la dreta, la línia groga de dalt de tot, el transport és el que més creix. Va creixent sense parar els últims anys. En canvi, en blau veieu la indústria, que hi ha com una caiguda, això és la crisi del 2008. Ara hem tornat a nivells d'activitat en exportació, en producció industrial, previs a la crisi del 2008, el que no hem tornat és a gastar tanta energia, perquè les empreses que van sobreviure aquella crisi es van esforçar moltíssim, moltíssim en eficiència energètica, en produir el mateix amb menys energia. I després,
Abans us he enganyat una miqueta, perquè tots pensem això, no? He dit, energies renovables, jo he dibuixat, al dibuixat hi havia un molí de vent i hi havia una placa fotovoltaica. Doncs, si mireu el formatget de la dreta, a Catalunya avui més del 60% de l'energia renovable que produïm és hidroelèctrica. És a dir, la fan els salts d'aigua a les preses que tenim de tota la vida. L'eòlica assegura ja més d'un quart de l'energia, però i la fotovoltaica s'està esforçant molt, però encara podem progressar molt quan augmentem l'energia que produïm renovable. Aquí ho veiem, ho estem fent. La franja verda és la fotovoltaica, que ha crescut molt. Això és important també, perquè ha crescut molt la fotovoltaica darrerament. Doncs, això, l'economia que m'han dit que heu de prendre punts, penso que és la part més important econòmicament, és a dir, que fa 5 anys produir electricitat amb energia fotovoltaica era molt car. Per què? Perquè la tecnologia necessitava millorar i perquè hi havia poc mercat. Aleshores, tu, a mesura que la tecnologia millora, això ho fan els enginyers, a mesura que el mercat creix i vens més plaques, pots anar baixant els preus. Avui en dia, amb els preus d'ara, una empresa que es posi plaques fotovoltaiques a la teulada per produir-se la seva pròpia electricitat recupera la seva inversió, és a dir, estalvia el mateix que li ha costat la instal·lació, uns 5 anys. L'any passat, quan van pujar tant els preus de l'electricitat, estaven en 3 anys i mig el temps que trigaves a recuperar la inversió. Ara l'electricitat està pujant, bueno, això és el que anem veient. Però en tot cas és una tecnologia madura, que val la pena, que la gent quan ho fa nota els estalvis en un temps raonable. I per això està creixent molt la seva implantació. Si mirem Espanya, això és l'energia total produïda a Espanya, la franja verda és l'eòlica, que ha crescut molt també els últims anys, i la franja groga és la solar, estem progressant. Espanya encara pateix de la crisi del 2008, per tant ara just s'està recuperant en quant a generació d'energia. I si mirem un país exemplar en tot, doncs Alemanya. Fixeu-vos, en tot potser no, perquè tenen en marró i en negre baix, ells tenen carbó, que produeixen ells mateixos, per tant encara cremen carbó i lignit, però la franja blava, els dos colorets de blau són energia eòlica, i ens hauria de fer una miqueta de vergonya, perquè el groc és l'energia solar. Aquí tenim molt més de sol i no creixem a aquest ritme. Però ells també han necessitat, com que la seva producció industrial no ha patit tant, han necessitat créixer molt més la generació d'energia. Doncs anem a la indústria, no? O sigui, us he parlat de que necessitàvem saber d'on venia l'energia que fèiem servir i en què la gastàvem. Ja no us parlaré de descarbonitzar la indústria. Podríem parlar unes quantes hores més de com descarbonitzar el transport, i sé que hi ha automoció, no sé si tenim preguntes i respostes, després en podem parlar. A l'empresa de treball ens dediquem sobretot a la indústria, per tant és aquí on volia esplaiar-me més. Com descarbonitzar la indústria? No té gaire secret. El primer, l'eficiència. Millorar els aparells que fem servir, que siguin més eficients, millorar els processos tèrmics, millorar els aïllaments, recircular... Tot això es pot fer en tecnologia. L'eficiència, a més, és tecnologia molt coneguda. Qui no ho fa és perquè fa un càlcul i pensa que gastar més energia li surt més a compte que fer inversions. El segon, electrificar. Per què electrificar? Si us en recordeu abans, en el primer diagrama de Sankey us deia hi ha electricitat, que és directament electricitat. Clar, les renovables, en general les estem produint com a electricitat. Per tant, electrificar ens assegura que estem descarbonitzant si tenim energia renovable. Quin problema té l'electricitat? Que no es pot emmagatzemar. Jo no sé si vosaltres esteu al cas, però hi ha dies que ho diuen a les notícies. Dies que fa molt de sol, que fa molt de vent i que és diumenge. Doncs s'està produint més electricitat de la que es fa servir i es desconnecten els molins de vent o es desconnecten les fotovoltaiques perquè no hi ha manera de sortir, no es pot emmagatzemar l'electricitat. Per tant, una de les coses que estan avançant molt a nivell de descarbonitzar és primer electrificar, perquè fas servir aquesta energia renovable, i segon, trobes maneres d'emmagatzemar l'energia que està produïda en forma d'electricitat. L'hidrogen és una d'elles, i en parlaré de seguida. Què no podem electrificar? Doncs en particular a la indústria no podem electrificar els processos tèrmics. Per exemple, i ara aquest senyor té una cara molt interessant i un bigoti molt poblat, es diu Joan Vila,
Jo, si només apreneu una cosa avui, és, us recomanaria que el seguiu a les xarxes socials, perquè el Joan Vila és un enginyer, és un empresari, té una fàbrica de paper, i és una de les persones que més sap de descarbonització i de transició energètica a Catalunya. I us el volia ensenyar perquè en la seva fàbrica de paper, aquesta, em va regalar aquesta transparència, ell la té descarbonitzada. Aleshores, us explico com ho ha fet ell, i així us fa una idea del manual i després passo a parlar d'hidrogen. Aleshores, el primer, una planta fotovoltaica en un terreny al costat de la fàbrica, que està, ara l'està posant a punt, i que fa més electricitat de la que necessita la xarxa a la fàbrica. Aleshores, una part la injecta a la xarxa i quan és de nit o quan no està produint, doncs agafa l'electricitat de la xarxa. Amb una caldera elèctrica escalfa el vapor, perquè fabricar paper requereix moltíssim vapor a molt alta temperatura, doncs amb una caldera elèctrica escalfa el vapor fins a 400 graus i per pujar el vapor més enllà de 400 graus fa servir una caldera de biomassa, en aquest cas són pellets, són serradures de fusta amb pastilles, imprimida, amb pastilletes, i després amb això continua l'escalfament dels gasos, i l'altre és el biometà. El biometà és un gas químicament quasi indistingible del gas natural fòssil, però que està fet a partir de la fermentació de residus orgànics. La franja orgànica que nosaltres reciclem, espero, a casa, doncs va a plantes de tractament, es fermenta i amb el gas que es genera el filtren per fer biometà. Per tant, és un gas descarbonitzat perquè ve de residus orgànics que prèviament han capturat el carboni. Aleshores, amb tot això, té la seva fàbrica de paper. Això és una instal·lació, en diríem, clàssica. Lamentablement no és clàssica perquè no hi ha molta gent tan compromesa com per descarbonitzar la seva fàbrica totalment. Però, m'he deixat una cosa, això encara no hi és, però ell està estudiant tecnologia d'emmagatzemament elèctric per no haver d'agafar electricitat a la xarxa quan no hi ha sol. Què no té aquesta planta? Doncs no té hidrogen, que és el que jo em dedico. Per tant, ara, ja encara al final de la xerrada i us parlaré de què pot fer l'hidrogen per descarbonitzar la indústria i una miqueta el transport. Bueno, què és l'hidrogen? L'hidrogen és l'element més comú de l'univers i el que passa és que molt rarament el trobem a la natura sol. El trobem, doncs, pràcticament a tots els hidrocarburs, el trobem al nostre voltant, però no el tenim aïllat. Per tant, si el volem fer servir com a vector energètic, primer l'hem d'aïllar. L'hidrogen fa molts anys que es fa servir, es fa servir a la indústria alimentària, es fa servir a la indústria química, però fins ara la tecnologia madura per aïllar l'hidrogen era això, el reformat de metà. És a dir, agafem un hidrocarbur, normalment de gas natural i fòssil, i emetem CO2 a l'atmosfera i aïllem l'hidrogen. Ara comencem a tenir la tecnologia madura i prou electricitat per fer això. Perquè això, l'electròlisi de l'aigua, teòricament és una reacció molt senzilla, però necessita moltíssima electricitat. Però si us en recordeu del gràfic d'Alemanya, quan tens aquella franja de solar i d'eòlica, et pots permetre gastar electricitat per fabricar hidrogen, gastar electricitat amb electricitat que t'està sobrant perquè en aquell moment no l'estàs gastant, fa servir l'electròlisi per emmagatzemar-la. Però prèviament, quan no teníem tanta electricitat renovable, quan no era barata i abundant, econòmicament era una catàstrofe electrolitzar l'hidrogen. I encara avui, bueno, estem fent molts esforços en la tecnologia, però encara no hi som completament a nivell de tecnologia madura. Per tant, sabem moltes maneres de fabricar hidrogen, però avui en dia el 93% de l'hidrogen que es fabrica al món, o sigui que s'aïlla, es fa a través d'això d'aquí. Amb això d'aquí, amb hidrocarburs. Aleshores, en el moment en què tenim això, energia renovable abundant i barata, doncs surt a compte electrolitzar i emmagatzemar l'hidrogen per fer-lo servir. Però què podem fer amb l'hidrogen? Doncs de tot.
tot el que podem fer amb hidrocarburs, tot el que podem fer amb gas natural i més coses, les podem fer amb hidrogen. Aleshores, comencem a tenir tecnologia de vehicles d'hidrogen disponible, podem fabricar fuels sintètics, podem fer tot el que prèviament fèiem amb l'hidrogen a partir d'hidrocarburs i també podem cremar. Si tu cremes hidrogen, no emets CO2, sinó que emets H2O. L'hidrogen es combina amb l'oxigen i emets H2O. I fins i tot amb l'hidrogen pots tornar a produir electricitat quan la necessitis. Un petit repàs, doncs. La proposta que, si us interessa el tema, és molt realment Europa, Espanya està a la capçalera d'això, som els més avançats, perquè tenim molt de sol i tenim molta possibilitat d'instal·lar fotovoltaica. Estem parlant de generar electricitat verda amb aigua. No es gasta molta aigua, eh? Si voleu després us puc donar números, però no és un... Hi ha gent que diu, no, hidrogen no, perquè gasta molta aigua i ara tenim sequera. Efectivament, fas hidrogen a partir d'aigua, però no és la matèria prima que estiguis derrotxant per fer l'hidrogen. Electrolitzes i el guardes i el fas servir. Aleshores, anant a la indústria, la meva empresa Indox, això és el que nosaltres estem explicant a tots els sectors que tenen processos tèrmics d'alta temperatura. Per demostrar que no era cap quimera, ho vam fer a la nostra fàbrica. Aleshores, nosaltres tenim el fotovoltaic a la taula. I això és el mateix que proposaríem a tothom que tingui processos tèrmics que vulgui descarbonitzar. Amb això es passa un electrolitzador, òbviament amb una interització, ho fas un petit emmagatzemament per equilibrar la pressió i això ho barreges amb el teu flux de gas. La foto no es veu gaire bé, però realment el punt de barreja és una miqueta absurd, és una tovalla que va dins una altra, no té cap complexitat. I a partir d'aquí nosaltres, al procés de cabines de pintura, fem servir 5% d'hidrogen sempre. Nosaltres hem fet proves fins al 20% i no té cap problema. Aleshores, aquí ja, això és química avançada, no ho detallaré, però quan tu barreges dos gasos, no es comporten linealment, no? El poder calorífic de l'hidrogen i el poder calorífic del gas natural són molt diferents, però quan els barreges, si no poses més de 20% d'hidrogen en el flux de gas, el rendiment no et canvia. Per tant, nosaltres el que estem proposant a les indústries és que s'estalviï fins al 20% del gas. N'hi ha que volen estalviar-se el 100% del gas, quan ja fas servir més d'un 20% d'hidrogen barrejat amb gas, els rendiments comencen a baixar i és menys interessant. Però fins al 20% barreges, tot perfecte. El teu procés industrial no necessites canviar res més. I això és el que anomenem blending. I ja us dic, la meva feina consisteix anar a diversos sectors, al sector del paper, estem treballant molt, al sector del metall, per ajudar-los a estalviar gas i estalviar emissions de carboni. També amb una instal·lació pràcticament igual, fotovoltaica, aigua, electròlisi, emmagatzematge... Ui, m'he passat una. I compressió, doncs pots fer anar un cotxe o un camió d'hidrogen. Aquí el que passa és que econòmicament has de comprimir l'hidrogen, si és un camió fins a 350 bars i si és un cotxe fins a 700, i ja els números econòmics surten una mica més complicats. I l'altra cosa que pots fer és tornar a produir electricitat. Si tens un hospital, si tens una instal·lació crítica que no pots tenir mai baixada de subministre i vols descarbonitzar, doncs aquest hidrogen el tornes a injectar a una cel·la de fuel, que és com un generador però que va amb hidrogen. I ja, per acabar, o sigui, són coses que no estan madures tecnològicament, però que s'estan fent. A Espanya, aquesta empresa que està Astúries o Cantàbria, és igual, Viscofan, que és una empresa química, ja està fent servir hidrogen per als seus processos. A França, Saint-Gobain, que és una de les multinacionals més importants del vidre, ha passat del 20%, està fent produccions de vidre en els seus forns de vidre amb el 30% d'hidrogen. Si parlem de Power to Fuel, a França, Lidl, tot el seu centre logístic, les carretilles van amb cel·les de fuel. I aquí he posat l'exemple de Cummins, que són fabricants de camions, però Scania, Daimler, tots estan provant tractores d'hidrogen i de fet Scania en té a Noruega funcionant des de fa anys, el que passa és que a nivell comercial encara
no ho tenen a prop. I finalment, amb el Power to Power, que en diuen, doncs aquest és un hospital de Califòrnia, que pel tema del risc de terratrèmols sempre tenen molts backups per si es quedessin desconnectats de la xarxa, i a tots els Estats Units ja tenen unes 800 cel·les de fuel en marxa per poder donar electricitat quan cau el subministrament. Aleshores, per acabar, conclusions. Per part meva, enhorabona de nou per haver triat l'enginyeria. Us he parlat de conflicte social, us he parlat de negociar i debatre, però l'enginyeria té el poder de canviar el món. Sempre que inclogui tothom, no es deixi ningú desfavorit enrere, i sembla que la societat ho accepta o l'ajudem a acceptar-ho. I l'altra cosa que us dic és que la transició energètica és urgent. És a dir, no tinc cap interès en anunciar l'apocalipsi, només tinc interès a evitar-lo. I l'enginyeria està liderant el camí. L'eficiència és superimportant, no ens l'oblidem, està madura com a tecnologia, com a coneixement, però s'ha de practicar més. L'electrificació seria el següent pas, i tot el que vulgueu saber d'hidrogen, en la última. Ops. Tengo el meu mail. Moltes gràcies. Molt bé, i crec que podem dedicar algun moment a fer preguntes, perquè anem bé de temps, i crec que pot ser. Llavors, teniu alguna pregunta? Si algú té alguna pregunta? Abans has parlat de que s'han d'associar les persones que estiguin en contra, i jo volia preguntar-te que quines mesures proposaria per les empreses que ara mateix estan molt dedicades al petroli o són directament extractores per tal de relocalitzar i ajudar aquella gent que està treballant en aquestes empreses. Mira, la meva primera feina, això no ho han dit, va ser en una empresa petrolífera. Aleshores, aquestes empreses es caracteritzen pel fet que tenen molts problemes i saben el que els convé i pensen en la seva pervivència. Justament, fa 15 dies em vaig trobar un company de carrera que se'n va a British Petroleum, que és on havia treballat jo, al Departament de Tecnologia Renovable. A Espanya, els que estan liderant el tema de l'hidrogen són Repsol i són Enagás. Quin és el perill que tens aquí? Tens el perill que facis el canvi, però que perpetuïs una dominació del mercat que no sempre és sana. És a dir, quan jo vaig estudiar enginyeria i vaig triar tècniques energètiques, ara us sonarà això, molt boomer, com totalment boomer, però jo volia fer la transició energètica quan tenia 17 anys perquè pensava que era imminent que s'acabés el petroli. I ara han passat anys, molts, i ningú parla de que s'acaba el petroli. Aleshores, el canvi el farem. El tema és com de ràpid el farem i gràcies a qui el farem o a qui beneficiarà. Quan a Indox, que és una empresa petita, una empresa mitjana de la Catalunya profunda, anem a veure els industrials i els direm fabrica't el teu propi hidrogen, també és un tema geopolític, és a dir, fabrica't el teu propi hidrogen, no t'esperis a que te'l portin a la canonada els de sempre, que sempre estan abusant i diguem-ne, potser no ho hauria de dir, queda gravat, però... Per tant, i aleshores, perdona, potser la teva pregunta no anava tant per aquí, sinó per convèncer la gent, o sigui, no hi ha empreses intrínsecament bones ni dolentes, hi ha empreses que interpreten el mercat, aleshores el que hem de fer és ajudar-les a interpretar el mercat que la transició sigui necessària. Ara, responent a la teva pregunta, per què les empreses que primer posaran... les empreses que primer descarbonitzen són la farm. Per què? Perquè tenen molts diners i molts problemes de reputació. Per tant, els interessa almenys dir que són net zero carbon. I les segones són les papereres, perquè les papereres ja paguen drets de carboni avui. I els drets de carboni van molt cars. Per tant, a la nostra societat i a la nostra política li correspon crear coses com
els drets de carboni. O sigui, menys carboni, paga. I si no vols pagar, paga per inversions per no entrar carboni. Però, bueno, o sigui, una mica llarga la resposta, però espero haver-la. Teniu alguna altra pregunta? Sí, perdona, ara, mentre no arriba el micro, també comentar-vos que a nivell d'hidrogen a Europa, s'estan fent molt bé les coses, ara hi ha subvencions al que són les instal·lacions, però també aviat posaran en marxa una cosa similar a això dels trets de carboni, però per trets d'hidrogen. Ara mateix és car l'hidrogen, si tu compares una inversió amb carboni i una sense, no t'acaben de sortir els números, però a mesura que van posant, no, doncs, incentius a les instal·lacions, després el tema del mercat d'hidrogen, ja comencen a sortir els números. Digues. Hola, Teresa, enhorabona per la teva xerrada. Jo no sóc alumne, tot i que continuo aprenent, i potser parlo una mica en nom d'ells, perquè tots estan fent un plans d'empresa, ara estem debatent la idea, hauria de ser energèticament amb aquesta línia, els ODS i tot això, i fent recerca, que ara estem fent la idea, fent recerca, surten moltes idees, molts vídeos a YouTube sobre l'hidrogen, però com, mira, ara farem una segadora, una tallagespa d'hidrogen, o ara l'hidrogen ens permetrà fer una transició de la tecnologia de combustió dels cotxes amb, no sé, hi ha molts vídeos, no sé fins a quin punt això és factible o no és factible. Què els digués a ells que estan mirant de fer alguna iniciativa empresarial a nivell de pla d'empresa, si anem per un camí, si són mata mosques a cañonazos, no sé com es diu. Gràcies. No, a veure, depèn. Per exemple, un dels negocis, una de les empreses més exitoses en el camp de l'hidrogen ara mateix, és una empresa americana que es diu Plug, P-L-U-G, i el que fan és que els carretons, allò, els toros, els carretons elevadors de les indústries, et substitueixen, si són elèctrics, et substitueixen la bateria de liti del carretó elèctric, te'l substitueixen per una bateria de fuel. Per què? Perquè les bateries de liti, la major part de les empreses, o bé quan se'ls gasta la treuen i la tornen a posar, o bé tenen els carretons com duplicats, no? N'hi ha un de carregant i n'hi ha un funcionant. Aleshores, les empreses que funcionen 24/7, això no és gaire pràctic. Mentre que si canvia, treus la bateria de fuel, de liti, i en poses una de fuel, en lloc d'estar carregant X hores aquesta bateria, el que l'enxufa és exactament igual que una benzinera, no? Posar-li, trigues el mateix que si estiguessis posant dièsel. I està funcionant super, super bé aquest model de negoci, perquè les indústries diuen, ostres, m'estalvio comprar bateries en doble o m'estalvio comprar carretons en doble. Nosaltres això ho proposem, perquè proposem a indústries que es fabriquin l'hidrogen, que canviïn els carretons, i tenim calculat que menys de 30 carretons, menys de 2 torns, no en surt a compte. Aleshores, faig unes respostes molt llargues, ho sento, però quan plantegeu això, no? La segadora, vale, però quantes segadores hauria de tenir? Quantes segadores hauria de vendre? Quantes segadores hauria de tenir el meu client perquè li valgués la pena? Aleshores, en això, un mercat similar que podríeu estudiar per veure una miqueta els models de negoci que podrien funcionar és el dels LEDs. Hi va haver un moment en el qual els LEDs no s'acceptaven, no? Com a estàndard del mercat, i no, ningú comprava LEDs, encara que sabien que gastava menys energia, no els compraven perquè no es fiaven de la tecnologia. Què van fer els fabricants de LEDs? Van començar pel mercat DIY, el bricolatge. Aleshores, totes les coses que la gent feia a casa seva, pensaven, ah, bueno, ostres, doncs mira, en lloc de ser, saps? Mig euro més, bueno, doncs em compro aquest que diuen que dura més. I així van fer volum i van aconseguir que la tecnologia s'acceptés. Per tant, pot ser una cosa bona fer que la gent compri catxarros d'hidrogen i aleshores acceptin aquesta tecnologia per inversions més grans, podria funcionar. Tinc un dubte més a nivell de logística, és a dir, ara posem un exemple que
aconseguim generar tot el hidrogen que necessitem per mitjans de utilitzar aigua del mar i fonts d'energia renovable. Vale. Un cop arribem i diguem on gastem més petroli? El transport i l'indústria. Com transportem tot aquest hidrogen a cada hidrogenera o a cada indústria? Això és una molt bona pregunta. Ara mateix, si et compressis, de fet a París, si aneu a París un dia d'aquests, veureu cotxes d'hidrogen a tot arreu, perquè la Toyota estava fent una inversió per als Jocs Olímpics. Però han hagut de posar hidrolineres i han hagut de transportar l'hidrogen en camió, cosa que és un extra car. Nosaltres venem, camions per, o sigui, trailers per transportar hidrogen, perquè hi ha gent molt motivada que el vol transportar. Diuen que a Espanya es faran xarxes d'hidroductes, és a dir, gasoductes com els del gas d'ara, però per hidrogen. Pensa que tecnològicament és una mica complicat. No ho sé. I també és per això que quan nosaltres parlem, o sigui, quan nosaltres plantegem el nostre model de negoci com a Indux, sempre estem parlant d'autoproducció, autoconsum. Perquè hi hauran a terme i hi hauran gasoductes d'hidrogen. A terme hi haurà, però això també és tecnologia que ha d'avançar molt i això també són costos que la gent se'ls arriba a mirar molt bé. Sí, sí. Estic totalment d'acord i no et puc donar una resposta. Entre altres coses perquè, no estem en aquest nivell de tècnica avui, però liquar l'hidrogen ara mateix gastes moltíssima energia liquant-lo, per tant no val gaire la pena gastar tota aquesta energia per tenir menys. Sí, és un problema. La logística és un problema avui en dia. Avui s'està injectant legalment i s'està fent, es pot injectar un 5% d'hidrogen a la canonada del gas. És a dir, relativament aviat arribarà el moment en el qual quan engeguem el fogó de casa el 5% serà hidrogen. Bueno, ja és un 5% menys de gas. I respecte als cotxes i això que has dit abans d'hidrogen, quan et xoquen o qualsevol cosa, quin sistema donaries perquè no explotés o qualsevol cosa? Jo no l'he vist aquest vídeo, però els meus companys em diuen que han vist vídeos de Toyota que els dipòsits d'hidrogen que porten en els cotxes els hi disparen. O sigui, estan a prova de bales i a prova de xocs. Els sistemes que venem nosaltres per sobre de 100 bars, de 100 atmosferes de pressió, no estàs treballant amb acer en els dipòsits, sinó que estàs treballant amb composites. Aleshores, el bo dels composites és que amb un xoc es deformen. I aleshores tens vàlvules d'escapament que amb la pressió màxima se t'escapa l'hidrogen i se'n va i es combina amb l'atmosfera. I et dic, el nivell de seguretat és li has de poder disparar el dipòsit que no li ha de passar res. I si s'incendia el cotxe amb un xoc o alguna cosa? Si s'incendia el composite que nosaltres té... de fet, el composite que nosaltres venem té... ara és que no me'n recordo dels números, però té una resistència al foc superior que els dipòsits dels cotxes dièsel que conduïm tots. Vull dir que ara no t'estic dient que no tinc perill, tota tecnologia té un perill, però realment, com que a Hindenburg, no? Tots tenim el Hindenburg al cap, els sistemes s'estan fent amb un nivell de seguretat que és superior a les tecnologies actuals. Teniu més preguntes? En teoría está también el hidrógeno rosa, que sería de la renovable, o sea, de la electrólisis, pero de centrales nucleares. Entonces quería saber si aquí se consideraría que si es renovable o no es renovable. Aquí sí, en Europa sí. Els colors de l'hidrogen és un tema que és molt exòtic, però sí. O sigui, l'hidrogen verd està produït a partir de renovables, eòlica, sense diguem-ne tampoc residus nuclears. L'hidrogen rosa és el que s'ha produït amb electricitat nuclear.
Val? I aleshores a la Unió Europea hi va haver unes negociacions polítiques d'alt nivell i com que França és una potència nuclear, van apretar i avui a la taxonomia europea l'hidrogen rosa, és a dir, produït amb electricitat d'origen nuclear, es considera a nivell de tarificació i d'incentius a les empreses com hidrogen igual que el d'energia renovable. Em fa una mica de ràbia, francament. Però per una altra banda, sent molt egoistes, Catalunya també és una potència nuclear i ja ens en beneficiarem mentre puguem, que espero que no sigui durant molt de temps. Teniu alguna més? No? Doncs ens acompanya avui també l'Orlando González, que és el president del patronat de la Fundació Rinaldi. Agraïm la seva presència i ens dirigirà amb les paraules d'inici de curs per part del patronat. Primer de tot, agrair la Teresa per aquesta exposició que ens fa somiar un món diferent. I crec que és molt important perquè les devastacions ja les veiem, estan molt a prop nostre. Una de les coses que més m'ha agradat és que aquest canvi ha de ser per tothom, que no hi hagi més exclosos. Aquest somni crec que està des de l'inici de l'EUS i ve des de Don Bosco, que el tenim sempre aquí, que va ser un somiador nat, somiar la manera d'ajudar jovent que estava molt exclòs a que tingués possibilitats de tirar endavant. De la seva idea primera va néixer a l'escola professional i va néixer finalment aquí, l'EUS, on som ara tots nosaltres. L'any que comencem, el curs que comencem, a nivell de Salesians va marcar per aquesta idea, un somni per a tu, no tant que somiem truites, sinó que ens deixem portar per, en primer lloc, Déu que somia que siguem sempre més bones persones i per gent com els nostres pares, les nostres famílies, els nostres professors, la Teresa, gent que ha fet experiència de noves possibilitats, de noves realitats. Per tant, que el vostre somni durant el temps que sigueu aquí a l'EUS sigui un somni compartit i que es va ampliant. A tots us desitjo un bon curs. El dono per inaugurat.